De vegades a l'escola el personal que forma les plantilles doncs, necessiten aquest recurs d'un expert en una àrea que li doni marxa a una determinada assignatura. És per això que quan tenim un especialista, doncs en aquest cas un especialista de l'art contemporani, doncs ens dona moltíssima informació i també és una motivació per l'alumnat que rep una persona externa i que sap molt d'un tema concret. D'aquesta proposta ens va convèncer des del primer moment el fet de que era una activitat en la que no calien uns coneixements previs, sinó que era a partir del que ja cadascú té a dins, doncs que es podria fer una expressió plàstica que a més complia amb els requisits del que és el currículum de l'educació artística a primària. Com dic, i això ho vull ressaltar i remarcar, és que era una activitat on tot tipus d'alumnat podia participar i no es calia cap destresa. El que jo ressaltaria del projecte seria, d'una banda, de la manera com ho han rebut els alumnes, els quals han estat motivats des del primer moment. Per altra banda, també trobo que el projecte ha estat molt adequat perquè partia des del punt de vista pedagògic, respectava diguem, els diferents nivells dels alumnes, les seves inquietuds, les seves necessitats. També podríem dir que ha estat un projecte molt variat, en el qual s'han tocat doncs, des de tècniques en fang, en pintura, s'ha alternat també amb exposicions audiovisuals, la qual cosa ha fet que sigui bastant complet. Un projecte d'aquesta envergadura doncs implica moltes expectatives, no? Una, per exemple, des del punt de vista dels alumnes, doncs, apropar-los a un món, el món de l'art, que en el qual poden incidir mitjançant un professional que ve de fora, que té uns coneixements, que a més ho fa de manera engrescadora, motivadora, que porta recursos. Per altra banda, doncs, des del punt de vista com a imatge de centre, doncs és una manera interessant de fer difusió de la nostra escola, de que es conegui, de que dins del municipi formem part. És una escola que està molt implicada en tots els projectes que porta a terme l'Ajuntament de Sant Boi i per nosaltres cada vegada que surt un projecte d'aquest tipus doncs ho vivim com una oportunitat. Em sembla molt, molt interessant que des de l'Ajuntament de Sant Boi surtin iniciatives que facin xarxa entre els diferents moviments o institucions que hi hagi al municipi, és a dir, des del Centre d'Art i l'Escola Josep Maria Siurana, i ahir, doncs, que hi hagi aquest lligam i aquest enllaç és molt important per potenciar tot el que fa referència doncs, a l'àrea, a les diferents manifestacions artístiques, en aquest cas l'art contemporani, però podria ser doncs, la música o la fotografia. El primer dia que va venir el Lluís a l'escola Siurana, de seguida va començar a parlar amb els nens de la seva manera de treballar i les diferents coses que implicava, no? Les característiques que els demanaria i com volia treballar amb ells. Llavors, una de les coses que més ens va sobtar és que els va deixar molt clar que no havien d'imitar models, no hi havia una cosa que estigués bé i una cosa que estigués malament, no s'havien de centrar en una cosa en concret i intentar imitar-la, sinó cadascú treballar de manera particular. I després també una cosa que ens va xocar molt als mestres, sobretot, és que va dir que quan comencessin a treballar, que sisplau la goma la guardessin, que no treballessin amb goma d'esborrar, que ells agafessin el llapis o el material que fos i comencessin a elaborar coses. I si hi havia alguna línia que sortia fora de lloc, doncs que pensessin com podien incloure allò dins de l'obra que estaven fent, com podien millorar aquell dibuix o com podien incloure-hi alguna cosa nova que podia aparèixer allà, però sense esborrar el que havien fet, sinó mantenint el que tenien. A l'escola Siurana, una de les coses que tenen molta importància
és que ens considerem o volem arribar a ser una escola inclusiva, que és una escola on tots els nens i nenes, independentment de les seves capacitats, dels seus interessos més diferents, dels seus orígens més diversos, puguin arribar a aprendre les mateixes coses, aprendre a créixer, a desenvolupar-se, a formar-se íntegrament com a persones. Aleshores, això a l'escola ho tenim molt en compte i tenim alumnat que és molt divers i amb diferents habilitats. I des d'aquest punt de vista, jo que a més m'encarrego de l'àrea de plàstica, però la meva formació és de mestra d'educació especial, especialitzada en nens amb algunes dificultats d'aprenentatge o que necessiten alguna mena de suport educatiu, doncs des d'aquest punt de vista ha estat molt interessant veure com s'han integrat aquests alumnes a les activitats de plàstica sense cap mena de problema, perquè realment són unes activitats molt obertes on té cabuda les opinions, les maneres de fer de tothom, on tenen cabuda tot tipus d'activitats, de saber fer diferents maneres de treballar, d'actuar, i tots ells han pogut participar d'aquestes activitats. Amb prou feines han necessitat cap ajuda externa, tot i que hi ha alguns d'ells que tenen suports de persones que estan pendents, doncs no ha calgut i tots ells han pogut fer totes les activitats, i això ens ha sobtat moltíssim, però també ens ha agradat molt i realment ens ha obert la via de que la plàstica també ha de ser i pot ser i ha de ser una activitat molt inclusiva per tothom, independentment de les seves característiques. La motivació dels nens ha estat fantàstica. Només cal veure quan els dius aquesta tarda vindrà el Lluís, hi ha l'expectació que provoca. Llavors aquí a la nostra escola, aquí al Montbaig, quan els diem avui toca el projecte d'art, ja s'entusiasmen, ja estan desitjant que arribin les 3 de la tarda, ja estan a veure què podem fer, què farem avui, què no farem avui, segur que ens ho passarem bé. O sigui que només amb la paraula, Lluís, ells ja s'han motivat, ja sabien que tocava divertir-se i passar-s'ho molt bé, i a la vegada aprendre moltíssimes coses. De plàstica, a veure, les classes són molt, molt diferents al que els nens estan acostumats. Per què? Doncs perquè primer tenen sempre un referent visual, els ensenya diapositives, els ensenya coses que han fet altra gent, i a partir d'aquí ells fan les seves pròpies creacions. S'ho han passat fantàsticament, han disfrutat moltíssim, i quan entres en una de les classes que fan Lluís, hi ha un ambient de pau, hi ha un ambient de tranquil·litat, malgrat les activitats podrien ser donar peu a que hi hagués una gran disbauxa, tot el contrari, s'han centrat molt en la feina, s'han centrat molt en el que estaven fent, han disfrutat en definitiva. El fet de que hagi vingut una persona externa al centre, que hagi conegut els nostres alumnes i que hagi fet les seves aportacions. En altres àmbits, bueno, m'encantaria. Vam tenir, per exemple, l'any passat una lectora en anglès que venia dels Estats Units i va ser una experiència fantàstica. Si pogués venir un músic professional a fer-nos classes, a entendre, a ensenyar, doncs seria totalment emocionant pels nens. Tots els estímuls que els hi vinguin de fora, nous professionals que els ensenyin coses, ells ho capten, i capten les persones que tenen realment un interès a ensenyar coses noves, i disfruten moltíssim.